Bon dia, sóc el professor A. Brasit. Avui vull parlar-vos d'un tema que és molt important. Avui vos explicaré què és el que hem de fer per a que no s'extingisca la nostra llengua, el català, el nostre valencià. Com ho podem fer? Veureu, és molt senzill. Simplement parleu en valencià, xerreu català. Parleu en valencià, parleu en català. No canvieu de llengua, no mudeu de llengua, que no mudes de llengua. I si n'hi ha algú que això li molesta molt, que se'n vagi a fer punyetes. És molt fàcil. Si continueu, que sou un tall de cabrons i de punyeters, fent lo que feu fins ara, la llengua catalana, el nostre valencià, s'extingirà. Per què? Doncs és molt fàcil. Si parleu en català, valencià, soles en la iaia i en els quatre amics, la llengua s'extingirà de forma irremediable. Professor, jo li volia comentar el cas de l'home que fa 30 putos anys que viu a Barcelona i que no parla mai en català, no sap dir ni una paraula. Com és possible? Com és possible això? Doncs jo li diré, senyora, això és possible perquè som un poble de retrasats mentals. Si nosaltres no parlem la nostra llengua, la gent de fora no la podrà mai aprendre. És que és molt evident, hòstia. Una pregunta, professor. Què fem amb els fatxes que odien el català valencià? Què podem fer? Doncs veges, això és molt fàcil. Això serà bufar i fer ampolles. Quan parlem la nostra llengua sense complexos i la gent l'aprenga, la minoria de fatxes tindran que fer-se fotre. Així n'ha de senzill. Si és que són faves contaes. Faves contaes. És que no sé per què mos costa tant. Per què?